El bachelor en Administració d'Empresa és una titulació de primer cicle que té una durada de 3 anys i una de les seves característiques és que és molt flexible perquè s'ofereix tant de manera presencial com virtual i també doncs, una combinació de les dues. Amb el que em quedo d'aquesta universitat és el tracte tan humà i tan personal que té la Universitat d'Andorra amb nosaltres. O sigui, jo sento que aquí no sóc un estudiant més, aquí sóc l'Aleix. Aquí tots els professors em coneixen perquè jo tinc un dubte i em diuen no et preocupis que a l'acabar la classe t'ho explico i si no tens temps no et preocupis que més tard quedem al meu despatx i t'explico tot el que faci falta. Sento que tots els professors tenen especial vocació per als alumnes i si tu mostres respecte i ganes de tirar cap endavant, ells et facilitaran totes les eines possibles per assegurar-te que quan tu sortis d'aquesta universitat te'n vagis amb un títol. Destacaria sobretot l'ambient, bueno, el professorat pròxim, ja que és una universitat petita i per tant pues, per resoldre dubtes o qualsevol cosa que tinguis pues, és més fàcil accedir amb ells que no amb una universitat gran. El que més em preparen, perquè considero que és molt important, és en temes de comptabilitat financera i gestió i a nivell de fiscalitat, perquè trobo que també és un tema molt interessant, fiscalitat, et dediquis al que et dediquis, perquè tothom hauria de saber com funcionen les lleis, com funciona l'IRPF, si tu ets autònom quins IVAs et pots deduir, com has de fer la quota de l'IS, i jo crec que és un tema molt interessant. Hi ha els estatges, sobretot, que fem al bachelor, a l'últim semestre, normalment, en el qual pues, bueno, te'n vas a una empresa que s'assimili a el que estàs estudiant, i bueno, lo millor és que normalment al ser aquí a Andorra pues, ja t'hi quedes a nivell fixe després del bachelor i tal i a més que tens un punt positiu en comparació amb altra gent que ve d'altres universitats que és que tu ja has estudiat amb la normativa andorrana, fet que no... Vull dir, sempre tens un període d'adaptació però acostuma a ser bastant més curt. Un dels punts forts del bachelor en Administració d'Empreses és que del total de 180 crèdits hi ha 30 que es vehiculen en llengua anglesa, que és una competència doncs, que desenvolupen els estudiants i que està molt ben valorada en el món de l'empresa. D'altra banda, també estem molt connectats amb el teixit empresarial perquè hi ha gran part dels docents que són professionals en actius i això dona un valor afegit a les sessions lectives molt important pels nostres estudiants.